que gaudiu d'aquesta tercera edició, d'aquesta tercera nit. Continuem, per tant, perseguint objectius que facin possible el creixement de l'entitat i de tots els membres associats al clúster. De col·laborar, de compartir, d'anar més enllà de l'estricta oferta de serveis que un gremi o una associació professional fa als seus associats, sinó per plantejar oportunitats de creixement compartits, d'analitzar com podem sortir a guanyar mercat conjuntament des de la pròpia competència i des de la pròpia rivalitat. Eran deseosos de pensar en una otra manera las relaciones del hombre y de su medio ambiente a través del arte de construir y de vivir en los edificios. És una capsa intel·ligent i es diu SG Clima. Un calor que servirà per al confort de les persones. És un projecte integrador, integració de solucions en el món de Smart Cities. Dir-vos que des de l'avantguàrdia seguirem recolzant iniciatives com aquesta i les iniciatives vinculades al teixit empresarial d'aquest país, a les petites i mitjanes i no tan grans empreses que són la columna vertebral del que estem fent.